dels grans, Cole Porter. I ho fem a la sala B de Luz de Gas, de la mà de Colin Porter, que presenta disc en un concert exclusiu i gratuït per als socis del 3C. Us presento els músics que m'acompanyen fent aquest viatge. Tenim el José Alberto Medina als teclats. En Rai Ferrer al contrabaix. Xavi Mauret a la bateria. Jo sóc la Clara Luna, moltes gràcies. Ens vam trobar per casualitat en una jam, els quatre, i vam tocar un tema de Cole Porter i va ser així com, ostres, per què no ens trobem un dia i muntem més temes de Cole Porter, aviam què surt. I mira, amb la tonteria portem 3 anys muntant temes de Cole Porter i acabem de fer el disc. Presentem el disc aquí a la sala B de Luz de Gas i arrenquem amb la gira per Catalunya, que tenim uns quants concerts. És una música que és tan bonica, tan natural, tan orgànica, la de Cole Porter, i funciona tan bé, tal com és, que després arranjar-la i donar-li la volta no costa. Un dels que m'agrada més és el de l'Anything Goes, que la va fer la Clara, i que realment és un arranjament que té molta gràcia perquè és molt immediat i molt, molt brillant. És molt canyeroguet, i jo també és un dels que anava a dir, però l'altre és un dels que vas fer tu, que és el Easy to Love, que té aquest ritme de tanguillo amb el cajón i crea... Realment és un altre context, és cantar temes que estaven en un musical a Broadway, però amb ritme de tanguillo i amb tot de percussions i amb tot de coses ambientals. A mi és un dels que més m'agrada. So grand. És la bona cua o no? Esteu a la bona cua. Val, és el Cooling Porter. Vinga, a veure el Xavi Mauret i la Clara Luna, un concert de versions del Cole Porter. Sempre he sigut un admirador de la música del Cole Porter i de les pel·lícules que amb el seu dia va fer, Noche y Día, i bueno. I per què? Bueno, doncs, a part que és gratuït, pel 3C, doncs ens interessa. Home, venim a veure el concert de jazz perquè ens agrada el jazz. El tema de música és bastant de la meva època, vull dir que m'imagino que ens agradarà. Cole Porter, oi? És un clàssic del jazz. El conec, m'agraden les cançons i he pensat que sentir versions d'ell doncs era una bona opció. No conec la gent que toca, però com que és amb arranjaments de jazz em va semblar que pot estar bé. El més gratificant de la música és que l'única manera de fer-la és tenint ganes de compartir coses i sent generós. L'única manera. Però no només compartint-la amb la gent del públic, sinó amb la gent amb qui estàs dalt de l'escenari, no? Per mi, el contacte amb el públic quan estàs fent l'actuació.